La pretensió d'aquesta formació és donar-vos eines a vosaltres, vale, als profes, perquè no caiguem en estigmatització. Vale? És a dir, intentar donar-vos paràmetres de com detectar que una persona està patint un procés de radicalització. La radicalització islamista violenta, us llegeixo, vale? Transformació que pateix una persona o un col·lectiu que implica l'assimilació d'idees polítiques intransigents vinculades als objectius que persegueix l'islamisme, no l'islam, vale? I l'assumpció de la voluntat d'actuar de forma violenta per tal de provocar canvis profunds en la societat. L'islamisme és que l'islam imperi en tots els aspectes de les vides de les persones, és a dir, en l'aspecte econòmic, en l'aspecte cultural, en l'aspecte ètic, en l'aspecte legal, jurídic. Llavors és aquí quan entra una mica en confrontació amb la nostra societat, no? Perquè nosaltres tenim unes lleis, tenim una cultura, tenim uns models de viure, que és el que fa que xoca amb els models que tenen ells, perquè volen que l'islam imperi en tots els aspectes, és a dir, que regeixi la seva vida. Llavors, ells no tenen en compte que l'islam, que és una religió que ve del segle VII, voler instaurar l'islam, l'islamisme, en tots els aspectes de la vida, és, a hores d'ara, en la nostra societat, un punt de confrontació bastant elevat. El tema dels espais urbans de risc és el que parlàvem abans. Aquí a Catalunya i a Espanya, el tema dels guetos, vale? Com tenen concepció als altres països, aquí encara no ens ho hem trobat. Sí que és veritat que hi ha poblacions que tenen molta més presència i barris de musulmans, perquè és el que us comento, no? Intenten viure com en un país musulmà, aquí. Si tu vas al Marroc, hi ha determinats barris aquí a Barcelona, o a Santa Coloma, o a Badalona, a Vilanova, a Vilafranca, a Viladecans, que són barris que són d'ells. O sigui, ells se senten còmodes així. La gent autòctona ja no vol entrar allà, pels motius que siguin, i ells creen els seus propis guetos. Guetos com a la concepció que té a nivell europeu, aquí encara no s'està parlant. Però sí que és veritat que hi ha barris en què el 99% de la població és musulmana. Vale? Llavors aquest, sí, és un entorn radicalitzador en tant en quant el discurs que s'estigui fent en aquest barri, en aquest oratori, en aquest entorn, si és radical, arribarà la gent que viu allà. Sempre en el seu conjunt, eh? Això ho heu d'agafar, la suma de la suma de la suma, per una suma total. Vale? El tema de no depilar-se les celles, el tema de treure's o no portar, si portava, piercings. El tema dels tatuatges, de voler-se esborrar els tatuatges, tot allò que representa Occident o que representa una societat més, no més avançada, però més moderna, per dir-ho d'alguna manera, no? Que xoca amb la seva concepció de l'Islam, que és una societat una mica més tradicional, una mica més retrògrada. Potser fins ara ho hem vist molt, això ha passat a Occident, vale? O sigui, a Europa, o sigui, a Bèlgica, a Londres, a França, a Alemanya, però nosaltres no som Occident. Penso que teníem aquesta visió, no? Com que nosaltres som segona generació, a nivell de musulmans, i ells són terceres i quartes, ells tenen més, són potencials terroristes, per dir-ho d'alguna manera, potencials musulmans en procés de radicalització. Els nostres encara no. Thank you.